En la nostra escola La Solana sempre hem tingut i tenim molta consciència amb el medi ambient. Així que ens va córrer aquesta idea perquè els més menuts, des de ben xocotets, sàpien reciclar. Realment el nostre objectiu era saber on tirar cada residu a la seva papelera del seu color. Com, per exemple, les més fàcils i que podem trobar per el carrer són la blava, la de paper i cartró, la groga, la de envasos i plàstics, la verda, la de vidre, la grisa, la de la resta i la marró, la orgànica. La nostra tutora Sandra ens va proposar de fer una eixida a l'ecomòbil del nostre barri. Allí ens van explicar més bé com podíem reciclar. També vam descobrir que cada barri té un dia, una hora i un lloc assignat. Per concloure el nostre projecte, vam escriure un teatre entre tots i totes que es titulava Per un món més net. Sobretot per als de 5 anys i primer cicle, per a que des de ben menuts ja sàpiguen com reciclar. I en aquell teatre també li donem molta importància a la norma de les 3R: reciclar, reutilitzar i reduir.